priori segurament estarem d'acord amb que la lògica de la institució no és la mateixa que la lògica del carrer i que justament volem treballar en això, no? En veure si hi ha formes d'intervenció que poden acostar els dos àmbits de treball. Per aquest trencament jo crec que hauria d'anar al camí al canvi de les institucions, que també hauria de ser un dels objectius canviar les institucions perquè tal com són crec que no funciona. Inclús la paraula canvi fa una mica esgarrifar, no? Senzillament fer-les de noves, perquè no... Fer-les de nou. És a dir, construir alguna cosa a partir de l'aproximació de diferents sectors que es convocaran amb aquesta trobada d'unitat popular i que entre tots construïm alguna cosa que serà com una mena de guió per defensar una posició amb el supòsit que un dia haguem de fer una Constitució. Perquè el procés va ràpid i pot ser que t'hagis de trobar de cop i volta em dir, bueno, i vosaltres quin model de país voleu? A veure, jo entenc perfectament que tenim pressa perquè la qüestió és urgent, els temps no ens esperen. Però, precisament, per començar a discutir les línies estructurals d'una nova Constitució, m'agradaria saber si parlem de la mateixa Constitució. Escolti, poder fer una Constitució al segle XXI és un luxe també, no? Vull dir, a dia d'avui partir de zero i plantejar-la, això jo crec que és el que comentes d'oportunitat. Hauria de ser com l'articulat de quin és el desig o què és el que estem projectant com a idea de país. Però pensem primer si tenim en comú un desig de país, que no sabem encara. És que el tema és que transcendeix l'independentisme estrictament. És a dir, això és el que ho mou, però genera unes energies impensables en societats tan desestructurades pel capitalisme en aquests moments. A mi la paraula estat, per exemple, m'esgarrifa, però entenc que hem de parlar de l'estat, però per la meva, diguem, pel meu activisme em costa moltíssim. Segurament el procés de ruptura no sé si pot arribar al punt de no tenir estat, perquè no estem preparats, entre altres coses, o preparades. Però què vol dir una democràcia participativa, per exemple? Com s'estructura un govern que realment reculli el que volem, tota la gent de la base? Si creem un sistema alternatiu, tornarà a haver-hi uns fallos, que serà una gent que tindrà els seus temps i els seus moments i una burocràcia per dur a terme, depèn de quines posicions, però que hi haurà una gent que no estarà ni organitzada ni tindrà els canals correctes per poder incidir en el seu dia a dia. Aquella ciutadania no organitzada que no forma part d'un moviment social ni d'una organització política també ha de tenir algun canal, alguna via de vincular-se. És a dir, hem de compartir un mateix llenguatge i tothom que es mou una mica fa política, no cal pertànyer a cap partit, ni a cap associació, ni res. I és important de fer una cosa molt potent amb això, perquè l'aspiració, entenc, de la unitat popular és ser majoria, no? Doncs si s'ha de ser majoria, per poder tindre un model que representi aquesta majoria, al final, un model d'estat, de nació, de país, de territori, hem de fer una cosa engrescadora i fer arribar tot això a la gent. Per mi és bàsic pensar la relació amb el territori, o sigui, la relació de totes nosaltres, individualment i col·lectivament amb el territori, la relació entre les persones, que vol dir, per exemple, una vida lliure de violència... El tema del dret al propi cos, és a dir, tu pots fer amb la teva vida el que vols, amb el teu cos, suïcidar-te, coses que, per exemple, en molts llocs protegeixen l'Estat. Qüestionar la família tradicional, heterosexual, etc. Qüestionar, tot el que té a veure amb... És que fins i tot qüestionar la policia, en tant que és violenta. Per exemple, el tema d'ara dels Mossos, Raval, és un assumpte d'una envergadura brutal, perquè, clar, quin estat vull? Vull un estat en el qual aquests tios estiguin controlant fins i tot el poder polític. Clar, això planteja una qüestió molt bàsica, que és quin poder ha d'emanar de les classes populars? Volem un país lliure? Doncs de quina manera ens hem d'alliberar de tots els poders que existeixen i d'un sistema món que vulguem o no vulguem ens fa ser més dependents. I a mi això, a més, em pot ajudar, ja no només per un procés constituent o per la CUP o per l'ESTUP, sinó a mi, a les meves companyes a Rubí, al meu ajuntament, a Caladon, a tot arreu. O sigui, construir una alternativa de vida en comunitat. Jo entenc que això de la unitat popular és com una xarxa que s'ha anat fent gran, que es va fent gran, que es va construint, però és que estem en un moment molt interessant per poder-la fer més gran del tot.